no massa més. Descafeinat. Ara mateix no, però jo tota la vida he jugat a vòlei, he estat entrenadora i bueno, és una apassionada del vòlei. Ara estic veient El Ministerio del Tiempo i m'està agradant molt. Bàsico, no? Modo bàsico, però sí que alguna coseta sí que puc fer, però les coses ja més sofisticades sí, i les meves filles també. No, ho he estat, però ara no. Doncs al teatre, cosetes que fem per aquí per Sant Feliu, i l'última va ser una obra que vam fer en el marc del 8 de març, de les Frites, que era una denúncia sobre la violència masclista i va estar molt bé. Depèn, si vols terrassa al casino i si hi ha molta cosa pel centre i molta oferta també a Roda Sant Feliu, però ens agrada, si vols una terrasseta amb sol, a mi m'agrada molt anar al casino al migdia. Necessita millorar la plaça Alfons Comín, sens dubte, perquè és el que ha quedat sense arreglar durant aquest mandat. Li tenim moltes ganes que tingui un canvi, que s'incorpori amb el Palau Falguera. Jo crec que el proper repte és aquest, la modificació, la recuperació de la plaça Alfons Comín. Doncs no ho controlo massa, però una mica abans de les 6, l'últim que surt em sembla que és a les 11:20 o així. I jo me'n recordo que quan perdies aquest ho tenies complicat. Doncs a molts, vaig anar a molts. A la sessió aquesta que fan més contracultura als pagesos m'agrada molt, i també l'Albert Pla, que fantàstic. He anat a l'últim, ara no sé ben bé el nom, però és l'últim festival que van fer de la rítmica. Ara mateix estem en un 8 i alguna cosa, una mica per sota de la mitjana del Baix Llobregat. Molts. A nivell de patrimoni, per exemple, les cases aquestes del Passeig Bertran, sense anar massa lluny. Soc sòcia del FETA, del Cine Baix, d'Òmnium, soc sòcia de FADA, és una entitat animalista, del Casal de la Dona i d'alguna més, potser. Política, sí, m'agrada, però de fet no entro ben bé a les seccions, vaig mirant cada dia de la portada, però a les seccions no entro, i també les opinions i els blogs també acostumo a entrar-hi. En bici m'agrada moure també m'és molt còmode per anar a buscar les nenes i això, i en bici també l'agafo sovint. El salari mínim interprofessional són 730 i alguna euros, crec. Però ara hem fet la pujada, fins als 900. Hauria d'haver un salari màxim? Sí, nosaltres el que defensem és que hi hagi una forquilla entre 8 vegades més del que en una mateixa empresa, de qui cobra més, de qui cobra menys. Molt. Clar que sí, sens dubte. A Espanya m'agradaria que Unidos Podemos també estigués en el govern. Ho vaig aquí al principi i vaig mirant les actualitzacions, quan hi ha alguna notícia, les últimes declaracions també les vaig veure, però tampoc estic massa dia a dia de tot el que va passar. Esquerra. El futur d'Europa és una mica... Nosaltres el que volem és que sigui una Europa real dels pobles, una Europa on no sigui una Europa del capital, però és cert que és força incert, no? Ara les europees tindrem una oportunitat de veure quina configuració hi ha del Parlament Europeu, i espero que la dreta tingui molt poc visible. I les reivindicacions històriques continuen a sobre la taula, i nosaltres defensem aquesta herència del model de ciutat que Sant Feliu s'ha creat, però sí que cal veure que les eleccions no són cada 4 anys, que cal una coordinació més amb la ciutadania, i entenem que el canvi de model ve també a partir de l'empoderament de la societat civil en general. Doncs hi ha un senyor de la llista socialista que li tinc molt de carinyo, i a mi m'agrada molt aquest senyor, també és molt proper, que es diu José Cabello, i és un senyor de l'agrupació de Joan de Valle. Nosaltres el que defensarem a partir del 26 de maig serà un govern d'esquerres, un govern que continuï amb un model progressista de la nostra ciutat, i sobretot que faci front a la dreta, i també pactar amb qui defensi millor, amb qui estigui disposat a defensar el nostre programa, que acordem el màxim compliment del nostre programa electoral.
Dels que es presenten, jo crec que hi ha uns que no ni diré el nom, no? Jo crec que aquests els que tothom sap, i tampoc pactaria amb els Ciutadans ni amb el PP ni tot el que simbolitzi la dreta.